això la portera a casa meva ho sap fer-ho. Ja. Donar el 0-7 del pressupost s'ha fet tothom. I que ara resulta que hasta la portera de casa podia fer campió en el qual la gana aquí. O d'ara aquí... Sí. Hola, bona tarda. Sí. Miri, truco de Catalunya Ràdio. Espera, que no ho sento. Sí, digues, digues. Et truco de Catalunya Ràdio per aviam com passaran el Dia de Reis. És que no ho sento, eh? Truco de Catalunya Ràdio. Sí. Per aviam com passaran el Dia de Reis aquí. No, és que no hi ha ningú aquí. No hi ha ningú? No. Però si estic parlant amb vostè, eh? Eh? Si parlo amb vostè. No, a mi no. Ah, no? No. I amb qui parlo, doncs? Jo sóc el porter. Ah, vostè és el porter. Sí. Ah, vale. Per qui demanava? Bueno, jo volia parlar amb el senyor Josep Lluís. Ah, no hi són, eh? No hi són? No. Ah. Fa dies que no hi són, eh? Fa dies que no hi són. Ah, i que no sap on paren? Vale, no. No. Si vol que deixi algun recado... No, i vostè on passarà el Reis? I jo? Sí, com a porter. A la porteria. A la porteria? Sí. Vaja, molt bé. Vostè és el que feia els fitxatges, llavors, del senyor Núñez? Vostè és el que feia els fitxatges del senyor Núñez? No ho sé. El senyor Núñez sempre deia, estos fitxajes los hace hasta la portera de mi edificio, eh? Bueno. Deu ser vostè. Li deixo un recado, eh? Vale, gràcies. És meravellós. És que a més és tan clar que és ell. Bueno, això és història de la ràdio catalana. Tan esperpèntic i tan fantàsticament Núñez, no? Que dius, és que és inigualable. Ell mateix va imitar un porter d'una finca per no posar-se el telèfon en una entrevista. És que és memorable. No fa ni l'esforç de canviar la veu. Però ell, R que R, amb el... Li deixo un recado. És meravellós. Al final, hi ha el mateix Núñez de sempre, pensant-se que pot sortir de qualsevol situació tirant de picaresca. M'encanta. Hòstia, m'encanta. Hòstia. La porteria del Núñez, o què? Això què és? Un edifici Núñez i Navarro. Bueno, les típiques finques de Núñez i Navarro, i em suggereix també anys 70, segurament, 80, segurament. Bueno, l'època daurada del nuñisme, no? Això podria ser... Núñez Bruc 3 o Núñez Urgell 4, que és com es deien els seus blocs de pisos, no? No sóc jo, sóc és la portera, no? No està, sóc la portera. Molt bé, doncs, si vols seure aquí, sí, espera, fora de plànol. La primera pregunta que li faig a tothom és qui és Josep Lluís Núñez? Josep Núñez era un visionari del futbol. Núñez és... un home que va canviar el Barça, va canviar el futbol, no especialment per bé. Home, era el que en temps d'emplant diríem un homenot. He was my second father, so I feel that. Bueno, jo crec que el Núñez sempre ha estat un personatge més que complicat, un personatge complexat. Un home que buscava reconeixement social i molt acostumat a guanyar. Una persona molt seria, con distància hacia los jugadores y sus técnicos. Era sentimental, perquè plorava, tot això, aquesta part, si vols, una mica més, entre cometes, folklòrica dels sentiments, però projectava això, no? Una certa fredor.
per mi és un símbol de poder que s'ha beneficiat de tot el que representa tenir molt de poder. Les seves preocupacions, guanyar diners, pagar pocs impostos... No, jo sóc una pobreta persona. Tot era caríssim, eh? Això no es pot permetir. Em deixes provar el teu pastel una mica? Però que no t'amagues. Em deixes una mica? En José Luis Núñez es va convertir en en Josep Lluís Núñez. És així? Per a mi era, és i serà el millor president de la història. És el millor president del Barça, de la història? No. No, no. Jo he fet gran el Barça. El nostre convidat d'aquesta nit és un home que sap perfectament què significa buscar-se la vida. Des de molt jove va haver d'aprendre a treballar per viure i això li va ajudar a muntar empreses i, a poc a guanyar molts diners. Bona nit, senyor Núñez. Bona nit. I benvingut. Moltes gràcies. Vostè sempre diu, mai no prometo res. Jo li demano que em prometi, que em dirà la veritat. Comença a demanar molt, però prometo. Començo a demanar molt? Senyor Núñez, jo tinc una amiga que deia, jo recordo de petita que tot era Núñez i Navarro, Núñez i Navarro, Núñez i Navarro. Aquest home deu ser riquíssim. Sí, sí, evidentment era riquíssim. No, però s'equivocava, no. Ell vivia únic i exclusivament per la Núñez i Navarro, la seva casa i la caseta de Vilassar de Mar a l'estiu. Jo porto una vida molt senzilla, no disfruto la vida social. Jo crec que podria viure d'una altra manera, podria disfrutar de la vida d'una altra manera, i no ho faig. I, per tant, no em considero un ric, perquè els rics són els que saben disfrutar de la vida, els que cada dia van al golf... No digui tonteries. Vostè disfruta de la vida, sí o no? On va néixer Núñez? Bueno, Núñez era de Baracaldo, però també diuen que havia nascut a Cantàbria. Tu ho saps exactament? Bé, jo diria que de basc. Només em queda una simpatia. Jo, dels 7 mesos, vaig vindre a Catalunya. Per tant, jo de Vizcaya, de Bilbao, conec molt poc. Sempre va ser conscient de que aquí la gent no l'acceptaria com un català. I per això ell deia que era de Bilbao. I Bilbao era una miqueta més que Baracaldo. Ser de capital no és el mateix que ser d'un poble que en aquells anys estava conegut per la indústria pesant. Els 7 mesos vaig anar a viure a Portbou. Allà vaig estar fins als 7 anys. Allà vaig créixer, aquí he crescut, aquí m'he fet home. Era un home molt religiós, molt creient. Crec que és un home molt creient. Ell es regia per uns codis morals molt estrictes. D'anar a misses i totes aquestes coses, que evidentment formen part del modus operandi d'una persona catòlica. El porto sempre, veus? Porto aquí sempre una creu. A veure, me la deixa veure. La porta sempre? Sempre l'he portat, sí. Núñez era un... com eren molts empresaris d'aquella època, de l'època postfranquista, gent que es va fer a si mateixa. Si em dius, va anar a la universitat? No. Però un home que tot el que entrava en el seu àmbit, que era bàsicament l'economia i la construcció, podia donar-te 1000 voltes. Per què es va dedicar vostè a la construcció? Bueno, jo era molt jove, 15 anys, 16 anys, vaig començar a assessorar tallers petits. Recordo molt bé una saleria de màrmol. Jo li preguntava si guanyava o perdia. Home, doncs no ho sé, però vostè no té un balanç. No. Aquell home, doncs, resulta que no podia saber si guanyava o perdia, perquè, bueno, va començar allà a remenar, hi havia arbres per allà, plantes, i jo li deia, bueno, què hi ha aquí? No, això és una planta, no? Però és que aquí em sembla que... Bueno, I sortien uns blocs de... Blocs de 4x2, blocs que... Ell volia transmetre aquesta sensació de ser un home fet a si mateix, un home d'èxit. Jo crec que, més que res, doncs, la gran empenta professional va venir per el seu matrimoni amb Maria Lluïsa Navarro, no? El seu pare tenia una petita constructora i ell comença a explicar amb el seu sogre que segurament el que ell està fent es pot optimitzar més bé. I el primer que li fa és canviar-li el nom.
perquè això es deia Navarro. I va dir, no, no, ara ho canviarem. Serà Núñez i Navarro, no Navarro i Núñez. O sigui que l'empresa es deia dir... Navarro, després es deia no. Construcciones Navarro i després es deia no sé què i després Núñez i Navarro. No. Hi havia una empresa que encara existeix que es diu Navarro i Núñez. Una altra que es diu Navarro. Una altra que es diu Núñez. I una altra que es diu Núñez i Navarro. Vull dir, hi ha totes les empreses... Totes les possibilitats. Finalment es converteix en el constructor més important de Barcelona i el que té més patrimoni immobiliari de la ciutat. I creix a la Barcelona de Porcioles, una Barcelona del tutxament absolut. ¿Cuántos empleados tiene usted? Pues hemos llegado este año a los 2.000 de plantilla y hay más de 4.000 empleados o trabajadores que colaboran con nosotros. S'ha pogut fer gran a l'empara d'alcaldes com va ser l'alcalde Porcioles, que tenia una concepció de com havia de ser l'espai públic, el desarrollisme, el fet de poder construir sense límit. Doncs a l'empara d'aquest alcalde, ell aconsegueix anar rubricant i fent més fort el seu imperi. Era una fera en els negocis, perquè era molt ambiciós i molt agressiu. De fet, ell va canviar la fesomia de Barcelona. A Barcelona hi havia un problema amb els xamfrans. Les cases antigues de l'Eixample de Barcelona dels xamfrans totes tenen habitacions esbiaixades, per tant, en triangle. I ell va trobar un arquitecte que li va dissenyar edificis amb habitacions quadrades en tot el xamfrà. Això li va donar la possibilitat de que tots els propietaris de Barcelona que tenien aquests xamfrans inutilitzats, infrautilitzats perquè costava molt de vendre, doncs ell es va poder comprar per comprar bé. Jo no sé si va ser tant una qüestió d'innovació en termes urbanístics i arquitectònics o d'una voluntat sense límit de fer negoci i una legislació que li permetia que ho pogués fer. Vostè té assumit, per altra banda, que se li hagi considerat un especulador que ha destrossat algunes de les que... Ja se'n riu. Que ha destrossat algunes de les cantonades més boniques d'aquesta ciutat de Barcelona. No, això és una frase sense cap sentit. Primer de tot, tots els xamfrans de Barcelona estan regulats. Vol dir, jo he construït el que l'ordenança de l'Ajuntament m'ha permès. El que et diuen és que és molt legalista, realment, que tot el que feia Núñez i Navarro, la constructora Núñez i Navarro, estava molt ajustat al marc legal. El tema és que aquestes lleis estan pensades de cara o per promoure els beneficis d'aquestes constructores i no de cara a les necessitats dels veïns i veïnes. Amb quin sobrenom se'l coneixia a Barcelona? Però no, el rei de les cantonades, li deien. Sí. Se'l coneix amb el nom del rei dels xamfrans. Al començament del petit Napoleó. Nosaltres li dèiem l'home dels xamfrans. L'home dels xamfrans. A més, amb aquesta megalomania de dir que tots els edificis es diuen Edificio Núñez... No sé, ja no es diuen Núñez i Navarro, es diuen Edificio Núñez Córcega, Edificio Núñez Entenza. I s'encarrega molt de posar a la vidriera de la porteria en lletres daurades el seu Núñez Urgel, Núñez tal, saps? Havia adquirit molts edificis que eren arquitectònicament molt valuosos i havien sigut derrocats per construir els seus edificis. Van sortir publicats estudis que parlaven de que Núñez i Navarro havien enderrocat uns 200 edificis modernistes, no? No solament modernistes, racionalistes, del Hat Pack, contemporanis, de tot el que fes falta. Amb actuacions immobiliàries que no tenien cap més sentit que especular. La casa Trinxet va ser edificada per l'arquitecte Puig i Cadafalch i res va impedir que el 67 fos enderrocada amb el permís de l'alcalde Porcioles i els terrenys. La família Trinxet els va vendre a la constructora Núñez i Navarro perquè hi edifiqués pisos. I per nosaltres era un antecedent que no volíem que això passés amb el xalet, no, la casa Golferix. La casa Golferix és un dels màxims emblemes del modernisme de la ciutat de Barcelona.
era un xanfrà més per construir Núñez i Navarro i va posar el seu lletrero i és en aquest moment que ens mobilitzem. La gran sorpresa meva va ser quan nosaltres vam anar a l'Ajuntament i vam dir si era d'interès de l'Ajuntament. Ens van dir que no, per quan aquest edifici no estava al catàleg. Nosaltres en aquell moment vam parar les obres perquè jo, si hagués volgut derrumbar aquell edifici, el puc derrumbar en 24 hores. Va destruir molta cosa, va destruir teulades i a l'interior estava gairebé absolutament destruït. Però vam salvar la façana, que al final és el que la gent veu quan passa pel carrer. Senyor Núñez Clemente, vostè vol ser president del Barça? Bé, jo, president del Barça, no vull ser. Li agradaria? Ser president del Barcelona solament per voler ser-ho seria desfraudar a la gent de Barcelona. Ell va fer un hotel al carrer Urgell i algú li va dir pues, que jo em dedicava a fer hotels i vam fer una relació professional, però que va anar ja més enllà des del primer moment d'amic, no? Quan ell comença la gran expansió de la venda de pisos, jo entro a treballar al departament comercial de Núñez i Navarro. Ell era un soci, un culer empadernit, però no tenia la idea d'anar a les eleccions. I jo li vaig dir, escolta, Florís, per què no et presentes per president? Ah, ara no és el moment, a més jo amb això no ho sé, no serviria, no sé quantos. Va arribar un moment que va dir, bueno, pues, no sé, vull ser... Què et sembla si és el president del Barça? I tu què li vas dir? Jo li vaig dir que no seria mai president del Barça. Ja veus que sóc un adivino. Jo vaig dir, no serà mai president del Barça, president. Vaig tenir la sensació que li començava a agradar la idea, no? I llavors vam tenir diverses reunions. I vaig dir, home, Luis, vull dir, per què no? Tu ets un culer, reuneixes les condicions, tens una capacitat enorme des del punt de vista econòmic, del punt de vista empresarial. Per què no? Intentar-ho no costa res. Jo era un home desconegut en el món de l'esport. Per mi, com a home d'empresa, no em donava cap satisfacció ampliar els meus negocis, vull dir... I va ser un reto de dir el Barcelona per nosaltres era algo important. No havia sigut mai directiu d'un club de futbol, no havia estat mai a cap entitat esportiva, venia del món immobiliari i era un perfecte desconegut. Per tant, no tenia cap possibilitat d'arribar a ser president. Clar, el Josep Lluís Núñez no és una persona de la burguesia catalana de tota la vida. No era un dels seus, no era un dels 400 cognoms catalans, per dir-ho així. Però ser president del Barça, sens dubte, era donar un pas més endavant i tenir un reconeixement diferent. I una manera de compensar o les males imatges o una manera d'acompanyar o amagar part dels seus negocis. Tenia diners, era molt conegut i necessitava un reconeixement públic. Simplement. La seva dona, Maria Lluïsa Navarro, la senyora Núñez, va ser l'última persona que va saber que el seu marit s'havia presentat per les eleccions per ser elegit, possible elegit, president del Futbol Club Barcelona. I això és increïble. Sí, és cert, però bueno, jo tinc la meva justificació, no? Ella sabia que jo tenia il·lusió de dirigir el Barcelona, però cada vegada que jo parlava amb ella de la possibilitat de presentar-me com a president del Barcelona, allò acabava com el Rosari i l'Aurora. Al final, vaig pensar, dic, bueno, què faig jo? Si jo li dic, tindrà un disgust. Pues, que s'enteri per la ràdio. Aquestes van ser les primeres eleccions realment democràtiques del Barça, perquè fins a llavors votaven només els compromissaris. Mai havien votat tots els socis del Barça. El context era d'un Barça controlat, dirigit per una classe social catalana que ho estava fent bé en algunes coses, la part social sobretot, i la part de significar-se en un moment polític molt important. Però que no guanyava. Així de clar, que no guanyava. Hem d'entendre que l'any 78 el Barça ha guanyat una Lliga en els últims 17 anys.
Si era un club abonat a la desgràcia, els canvis freqüents d'entrenador... I ell es va proposar acabar amb aquest desequilibri i convertir el Barça en un club guanyador. Una mica perquè ell també era un guanyador. Aquí están los señores Ariño, Casals, Casaus, Núñez y Sage, y hemos visto que entre ustedes reina una buena amistad. Han estado dialogando antes de entrar a los estudios, han estado compartiendo opiniones. Només hi havia una televisió, no lliure i molt estranya. Aleshores, tenia una força indiscutible, indiscutible. El Núñez el tractaven, insisteixo, com si fos una persona que no era d'aquest món. Lo mejor es pensar en los triunfos que pueda conseguir el Barcelona que no en las soluciones futuras. Las soluciones yo las tengo, pero creo que las diré en el momento que las pueda emplear. Bueno, van presentar bastanta gent. Diguéssim que al final van quedar quatre candidats. El Víctor Sagi, que era un home de l'ala més conservadora de Convergència Democràtica de Catalunya, Ferran Ariño, el Nicolás Casaus i el José Luis Núñez. Any 78, període de canvi, efervescència nacionalista, però amb la gent amb molta por. En les precandidatures semblava haver-hi un favorit, que era Víctor Sagi. A diferència de Núñez, d'una presència i d'un pes en la vida social barcelonina, en determinats ambients, i que semblava l'home que recolliria l'herència del porró. Van venir a veure el Montal i el Carrasco i altres membres de la Junta que érem, a part de coneguts, amics, i va dir, home, escolta, t'hauries de presentar les eleccions. L'Agustí Montal volia plegar. I aleshores es va buscar una persona que el substituís. La gent que miràvem de maniobrar, no érem cap partit polític, però miràvem d'influir en totes aquestes coses, doncs vàrem proposar Sagi, que era un home doncs, de tradició catalanista. No? Jordi Pujol, en la seva idea d'un país ha de tenir un cor, que és l'Orfeó, un teatre d'òpera, una banca catalana, ha de tenir un club de futbol, i el club de futbol era el Barça. El Sagi era pura jet set. Clar, és el contrari dels altres. I que, a més, era potser el publicitari més important que en aquell moment hi havia a Catalunya. Era l'enemic a batre, sens dubte, durant aquelles eleccions del 78. I, en canvi, Núñez era aquest barcelonista nou, algú que no es deia amb cognoms catalans, es deia Núñez Clemente, per tant, com tants altres milions de catalans que venien de la migració i que havien trobat el seu futur per ell i pels seus fills a Catalunya, i que tenia aquesta capacitat d'haver dit jo he triomfat amb els negocis, puc fer triomfar el Barça. I aquí és quan Núñez desactiva un per un a tots els seus rivals. Hi havia també el Nicolau Casaus que es presentava, hi havia el senyor Ariño i hi havia algun altre candidat, el publicista, no recordo com es deia. Bueno, em sortirà el nom. Víctor Sagi. Víctor Sagi. Que era, sens dubte, el que en aquells moments, per les enquestes que es feien, el que tenia més possibilitats, no? Però és que teníem un altre resultat. Vam ser els guanyadors de la recollida de signatures com a candidat i sempre ha estat com un punt de referència de per on van les coses. Per mi era un dia més de la campanya del Víctor Sagi. Però em crida i li pregunto què necessites. Diu, no, vine primer. No era habitual que em cités tant d'hora, el mateix dia, ni que ell s'aixequés tant d'hora, tampoc. Hi havia la seva dona a casa i vam fer un esmorzar. Aparentment, tot anava bé, no? Havent esmorzat, canviem de taula,
I em diu, Josep Maria, he decidit retirar-me de la cursa electoral. En Sagi es va presentar al president i li va dir, Agustí, d'allò que havíem parlat, no ho puc fer. I per què no ho pots fer? Perquè és més important la família per mi que el Barça. És, doncs, en aquesta situació avantatjosa cara a les eleccions del proper mes, quan, fidel al meu sentiment barcelonista, decidim jo i tots els meus col·laboradors retirar la nostra candidatura a la presidència del Futbol Club Barcelona. Algú havia trobat algun pecat amb el Sagi i li van dir, ho farem públic si no et retires. D'aquest tema no en sabem més. Tota la vida s'ha dit o ha corregut la llegenda de que tenia Núñez un dossier. Que si hi havia unes fotos amb un porxe i amb dues persones dins i no sé què, no sé quant. I que Sagi va dir, jo no vull baixar el fang, per dir-ho així. Jo vaig tenir l'oportunitat de parlar amb el Víctor Sagi estona. I en cap moment Víctor Sagi va arribar a confirmar-me que allò hagués estat així. Tot i que hi ha qui assegura que sí, té noms, detectius, fotografies, etc. Però això no s'ha vist mai. Aquí hi ha moltes històries que s'expliquen, però jo el que puc assegurar és que des del punt de vista del que era el president Núñez, ni va intervindre ni va tindre cap tipus de contacte ni relació amb el fet aquest, que es va voler retirar, i punto, no sé si per temes del negoci o per lo que sigui, no? I al final van quedar tres candidats, Núñez, Casaus i Ariño. I aleshores vam haver de buscar un altre candidat, que es deia Ariño. Un home de conviccions més escarranoses que les de Jordi Pujol, però el que la burgesia catalana era un dels nostres. En Ferran Ariño era un home senzill, molt barcelonista, molt catalanista, molt amic meu, senzillament. Què va passar a Ariño? Que va rebre una campanya brutíssima, brutíssima, de premsa que el va voler presentar com un candidat comunista. Ara no tindria l'efecte que tenia aleshores, però aleshores els comunistes encara eren diables amb banyes i cua. Núñez es presenta com un candidat al marge, no? D'aquests que dirien contra la casta que tindríem ara, no? A Núñez, la seva ideologia política era el Barça. Com es definiria políticament? Bé, jo políticament diria pues, que... Sembla mentida, però en aquells moments encara li esqueia públicament la condició d'apolític. Però era claríssim que estava a les antípodes del catalanisme, que no li agradava gens aquest caràcter del més que un club del Barça. I se l'ubicava, evidentment, en posicions conservadores, de dretes... Vostè es proclama regionalista, autonomista o federalista? Miri, jo crec que l'important, jo visc a Catalunya i crec que tenim que defensar els interessos de Catalunya, però sense oblidar que som espanyols. I això què vol dir? Que és regionalista només? No, sóc regionalista, però tenim que conviure amb el resto de províncies i l'important és portar... Bueno, doncs no era un perfil polític catalanista en absolut. En absolut, no. En absolut, no. Ahir, doncs, les eleccions jo pensava que guanyaríem. I el president també. La seva esposa... Ja ha passat molt de temps, i suposo que es pot explicar. No volia que el seu marit es presentés al Futbol Club Barcelona. I el dematí ella decideix anar-se'n al monestir de Sant Josep de la Muntanya a resar perquè el seu marit perdi les eleccions. Thank you.
Cruyff i Reixac. Dos dies abans, o sí, dos dies abans de les eleccions, diuen que s'ha de votar Núñez. Ah, les dues estrelles de l'equip, la gran estrella i el noi de la casa. Cruyff no tenia bona relació amb l'Ariño, perquè l'Ariño havia estat a la junta directiva del Montal i es veu que havia tingut algun pique amb el Johan quan el Johan era jugador de futbol. Yo de los cuatro, conozco solo uno, y es el señor Ariño, porque he trabajado seis meses, más o menos, cinco meses con él. Por eso, si yo seré presidente, yo no aceptaría ningún cargo. Truco a la meva dona i li dic, escolta, potser que vinguis, perquè la senyora Núñez estarà sola aquí comptant els... Mentre estem comptant els vots, teníem una oficineta on anaven i vinen els antics serveis metges del Barça, i tant en tant teníem uns walkie-talkies que ens comunicàvem, no? I... Bueno, no ens ho acaben. Anton, aquí hi ha un drama que la senyora Núñez diu que vol que perdem. Dic, doncs digue-li que malauradament guanyarem. I guanya les eleccions contra pronòstic i per un marge molt petit de vots. Me'n recordo, el resultat va ser 10.000 i pico vots en Núñez, 9.000 i pico a l'Ariño i nosaltres 6.000. Bueno, gran alegria per part de la meva dona al primer pis, gran tristor per part de la senyora Núñez al primer pis, les dues abraçades, les dues plorant, una per un motiu i l'altra per l'altre, i el president i jo que ens trobem amb el Joan Gaspar, que hem guanyat les eleccions. Bueno, hem guanyat les eleccions. Pues sortim. Ens n'anem, i a fora hi havia tota una esplanada, bueno, l'esplanada de Bugui del pàrquing, tota plena d'ull de perdiu, o sigui, de gravilla, no? Obrim la porta per sortir, ve el senyor Combes, que era el cap de personal del club, i diu, senyor Parera, no sortim per aquí perquè hi haurà lío. I el Joan Gaspar diu, va, lío pot haver-hi. Tots som socis del Barça, hem guanyat les eleccions democràtiques, no sé. Obre la porta i va començar a caure pedra. Ens van fer una pedregada espectacular. La gent de l'entorn de Convergència, la joventut de Convergència, no? Els segadors, fascistes, tornem als segadors, tornem als fascistes... Era una campanya molt, molt tensa. Jo recordo un grup de periodistes que va acabar cantant-li cara al sol a Núñez, acusant-lo feixista. Bueno, és que realment en Núñez d'entrada no va ser simpàtic. Va guanyar les eleccions, però una part de la societat civil, doncs, va quedar estranyada. I això fa que la intel·lectualitat, evidentment, no el pugui fer seu i més aviat el rebutgi, no? Allò va significar un trencament de veritat. Tots els presidents fins a aquell moment havien estat d'aquí, catalans, nacionalistes... Bàsicament sempre estava en mans del textil, que era la jet set de Catalunya. Els anteriors s'havien passat el porró entre ells i, per tant, ell ja trencava amb aquesta tradició. Van dir, hem trencat el porró. L'Esmicola. No el trenca, l'Esmicola. Mai més se'n va saber res del porró. Els empresaris, a poc, van deixar el tèxtil per dedicar-se a fer cases. O sigui, representava també per on aniria l'economia al cap dels anys. El soci de tribuna, evidentment, no el va votar. El soci tradicional, les penyes, tal, però va votar el Casau. I la gent del carrer que connectava i que li deia que faria un equip i que faria molts fitxatges i que portaria un gran entrenador i tal, doncs va votar en el Núñez. I quan va guanyar la mateixa nit, però d'una forma natural i sense que estigués ni pactat, ni parlat, ni res, li va dir al Nicolau, digui, Nicolau, si vols, per què no t'afegeixes a la candidatura i vens amb mi, a la Junta? Aquests tres van acabar sent un dos contra un. Casaus li va distreure molts vots que haurien pogut fer president Ariño.
i van acabar fent president Núñez. Què va fer Núñez? Va pactar amb Casaus i a la Bestreta, de dir, tu t'emportes el sector catalanista i jo m'emportaré el sector de les meves aliances mediàtiques i de la meva força publicitària, i un cop a dintre, juntem, et dono la primera vicepresidència i tots tan feliços. Què es va vendre? Home, ja està. Ja podem dir, no? Casaus en la campanya va dir que no s'aliaria amb ningú, fins i tot va fer un símil amb un animal, no? Va haver una portada molt significativa de Dicen, que deia, si pacto un Núñez em podreu dir porc. Quan estaven fent-se la foto de junta, em truca el senyor Núñez, i amb el Nicolau Casaus al costat, i diu, escolta, ens agradaria que vinguessis. Era 10 minuts abans de la fotografia oficial. Fa una junta molt potent amb gent que tenia molt nivell. I té en Toni Muntanyola. Toni Muntanyola era conseller real, o sigui, era un conseller del rei, un juanista, un home molt ric. Mussons era una persona milionària que era l'amo a la Bimbo. Gaspart era el Gaspart fill dels Hotels Usa, que era la cadena més important d'Espanya i una de les més importants d'Europa. Però amb el que ell es veia més reflectit era en Parera. Parera és el gerent i és la seva mà dreta, i és un tio com ell. Un pillo de l'Hospitalet, venedor de pisos de Núñez i Navarro, que el veu com dient, aquest tio, on no arriba per l'intel·lecte, on no arriba per això, arriba pels collons. Un món totalment d'homes. La veritat que en aquell moment no s'estilava tenir dones directives ni tenir dones gairebé enlloc. Ell no n'era l'excepció i jo crec que pràcticament ni s'ho plantejaven. Bé, quan nosaltres vam fer càrrec, vam tindre que la situació econòmica del futbol estava malament. Això va ser una sorpresa perquè els equips de futbol no parlaven mai de diners. La meva sensació és que ningú es podia refiar d'en Núñez. Per exemple, al cap d'una setmana, aproximadament, o potser menys, va fer unes declaracions que deia l'Agustí Montal arruïnat al Barça. No tinc ni cinc. No tinc ni diners per pagar els jugadors. Això no era veritat. Jo li asseguro un 100% que no era veritat. Això és bastant històric, quan arriba un president, però això, jo diria, quasi des de la fundació de Joan Gamper, diu que el president anterior ha deixat la caixa buida. Això forma part de la tradició. No entro si és veritat, mentida, però és la frase. M'he trobat la caixa buida. A veure, podríem recordar la primera junta. La primera intervenció del president Núñez va dir, bueno, nois, tenim un problema. Devem 3 mesos als jugadors, 3 mesos als empleats i tenim una deuta bancària de no sé quan que no la podem pagar. Llavors va tindre una idea brillant, i aquí també van intervindre el Carles Tusquets, perquè no demanem als socis que adelantin un abonament. Jo recordo que el 90% dels socis van pagar l'abonament per adelantat d'un any. Això va ser una entrada de diners molt important. 100%. No va fallar ningú. No va fallar ningú. Creo que fue su primer gran éxito porque es muy difícil que una masa social se vuelca de esa forma con su equipo y con un presidente nuevo. El que ell tenia per oferir al soci blaugrana, sobretot, era el ser un crac en la gestió econòmica. És a dir, no era un gran líder, no era un tio carismàtic. Ell sempre deia, a mi cada dia em venen a dir, escolta, aquest problema se solucionaria amb 500.000 pessetes, amb 1 milió de pessetes, no? Diu, de problemes de molt pocs diners en tinc cada dia. Diu, però si els vaig sumant al final m'ho gastaré tot. Es tenien que canviar
els fils o les cordes de les banderes. Venia el representant de la directiva d'aquest tema, deia, senyor Núñez, president, estem canviat. Vale, quants metres hi han de cordes? De cordes de les banderes. Jo sempre deia, però s'ho hagués deixat d'estar. Jo... Tres pressupostos. Bueno, això ja demostra que estem davant d'un president que si es preocupa per això, i es preocupava per tot. Jo recordo un gag que vam fer al Cracòvia, que va ser un especial per la Marató de TV3, que és el Núñez a un caixer automàtic per donar euros per la Marató, amb el Gaspar. Aquest és bo, eh? Aquest és bo. El Gaspar, bona persona, ja ha fet la seva donació a la Marató de Castany. Ah, molt bé, eh? Doncs vinga, anem passant, eh? Que fa fred i vol ploure sobre les llambordines. Fes, però on va? On va? I vostè? Tenia la fama de tacanyo, pues, no sé què, tenim que donar un donatiu per no sé qui, llavors, fer que la màquina s'equivoca... No va, la tecla del zero no va, eh? Apreti fort! Tens que marcar i tal, i comença a marcar, i, mira, no, i, tal, i cada vegada que marca van pujant... Amb la qual se n'adona que ha donat 1.000 milions d'euros a la Marató de TV3. Diu, però, José Luis, has vist que dones... No! Què passa? Què passa? Què passa? President, és un error, eh? Què passa? President, què passa? Imagina't si em vas tornar boig, que hi ha un moment del gag en el que el Pep em dona una bufetada i és real. Vingui, 100 milions d'euros, eh? Bueno, això acabarem amb la... amb les malalties minoritàries, no? Minoritàries i a les majoritàries també. A les majoritàries també. El primer disgust el vaig tenir jo. Un disgust profund. Vaig agafar i vaig haver d'entrar on es feia la primera junta. D'una junta de l'Agustí Montal, que tothom parlava en català, vaig passar a veure la junta del Núñez, que tothom parlava en castellà. I això, després d'haver fet tot el que havíem fet nosaltres perquè el català fos la llengua del Barcelona, resulta que els que havien guanyat les eleccions parlaven tots en castellà. I parlaven en castellà perquè el seu president parlava en castellà. Hi ha una altra qüestió de Núñez que és important, que és el seu desafecte a la catalanitat. No? Mai va ser un home que es va sentir plenament integrat, per moltes raons. Però això ho paga el Barça. Arriba en un lema que és el Barça triomfant, que vol deixar de ser més que un club. O sigui, ja hem recuperat la democràcia, no? Ara ja no cal que el Barça sigui més que un club. Ara ja podem ser un club normal de futbol que guanyi títols. I el Barça marca aquest i ja s'ha acabat. Nesca, que la pilota soti... En aquell moment la Recopa era molt important, era com la segona després de les Champions actual. I la possibilitat d'arribar a competir per un títol gran, això es pervera i esperona tot el barcelonisme. Aquella final marcó un antes y un después en el barcelonismo y en el Barcelona. Pel Núñez és aquell aire de dir, és possible, no? El Núñez creia molt que a l'escalf de l'afició era important per l'equip. Ho creia. I diu amb el Casals, que llavors ell era un agent de viatges, hem d'aconseguir que vagin el màxim de gent possible a Basilea. José Luis, això és impossible. No podem fer 30.000 persones d'aquí a Basilea, anar i tornar. Això és una... impossible. Bé, bueno, d'acord. Tanquem ell i jo en un despatx. Què, doncs, som-hi o no som-hi? La inconsciència dels meus 29 anys, i tant, em faltaria més.
suïssos em diuen avui encara que Suïssa mai ha rebut una invasió, però ni de guerra ni de cap tipus, com la que va rebre Basilea dels culers que vam anar a veure la final. Quasi 30.000 culers van anar a la final de Basilea. Quan els van avisar que anaven tants, es van espantar. Pensar que això seran cafres. Jo recordo quan despedia els autocars aquí al camp, amb un aparat d'aquests, els deia, penseu que sou els ambaixadors del Barcelona, que aneu un país molt civilitzat, que la gent són nets en extrem. I que això ho va organitzar Núñez. I que això ho va organitzar Núñez. Innovem, no? Innovem, fem coses que no s'havien fet o que ningú no s'havia preocupat mai de fer fins ara, i aquesta era la gran oportunitat. Ha sigut la primera manifestació multitudinària del barcelonisme. A la nit travessava tot França, donava un goig veure els autocars. Jo presumia com. És un èxit també que li dona un toc d'atenció, perquè entre els 30.000 barcelonistes que se'n van fins a Basilea, el que porten són senyeres, i el que porten és catalanitat per tota Europa. I Núñez, si alguna cosa tenia, era capacitat camaleònica d'adaptació. Nosaltres també vam ser els primers sorpresos. Quan entraves allí a l'estadi de Basilea i et semblava que era el Camp Nou, et quedaves i se posava pell de gallina. Salimos al campo y vimos un mar de banderas blaugranas. Nos dio un subidón desde el más experimentado al más joven, que era yo. O sea, esta no se puede perder. ¿Y si perdem? ¿Y si perdem? Quan veus allò, et quedes una mica parat, no? Dius, les cames et tremolen una mica, no? El president Núñez, li recordo unes llàgrimes. Molt furtives, però unes llàgrimes. I arribes a la final, és una final emocionantíssima, emocionantíssima. Todo el mundo estaba muy nervioso porque, claro, cuando salimos estaban muy arropados, pero todos llevábamos dentro un gusanillo porque era una final. Carrasco prova de seguir la pilota, atenció, xuta amb el pal dret, se li acaba la porta, remata, Sensi, gol! Gol, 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 era la victòria que necessitava el Barça. Era tornar a creure'ns que estava a primer nivell en el concert europeu. El Barça no havia guanyat mai la Recopa i la guanya amb Núñez de president, amb una plantilla que, en fi, només feia un any que era president i, per tant, era una plantilla bona part heretada. És a dir, era tot molt, molt provisional i molt fràgil. Però va guanyar la Recopa, el Barça. I això, quan tu guanyes, sents per primera vegada els efectes que noten els guanyadors. T'ho creus, t'acostumes a guanyar, ara ja sé com es fa. Jo crec que aquest va ser el gran aprenentatge de Núñez, el de dir, ara ja cada vegada més podrem ser un club guanyador. Aquest primer triomf internacional, aquest triomf que és el més important del palmarès del Barça des que es va crear, de tota la seva història, significa el punt de partida d'un Barcelona triomfant, d'un Barcelona... Bueno, la sensació de que el Barça tenia molt recorregut. Jo crec que el Núñez se'n va donar compte allí del potencial que tenia aquest club.
al dir que el Barcelona tenia que ser un equip triomfant, jo em referia a això, que el soci vibrés els èxits d'un club. I crec que avui el soci del Barcelona, com jo no havia vist mai, hem aconseguit alguna cosa. Jo va ser un dels moments importants de la història, jo crec, de la història del Barça. Difícilment es repetirà una cosa com aquesta. Anton Parera, jo crec que no se't pot preguntar si estàs content, què vols dir? Jo només voldria agrair-li a tots els que estan aquí i els que s'han tingut que quedar a Barcelona el seu suport, que sí, segur que ens han donat. I començar a preparar l'arribada demà a Barcelona. I la tornada va ser èpica, vol dir, les imatges de televisió que ja existeixen d'aquella època d'entre l'aeroport i la plaça Sant Jaume va ser èpica. Un deliri popular, un deliri popular. Amb la Recopa davant, allà com presidint l'acte, envoltats de cotxes, motos, bicis, tothom al carrer. Barcelona inundada de gent amb ganes de celebrar, amb una felicitat massiva. Jo el que recordo, i ho tinc gravat, és que quan l'autocar anava per la Gran Via, jo mirava per la finestra i veia senyores que tocaven a l'autobús. Jo recordo que li deia al Mur, a l'Àngel Mur, que és el massagista, diu, mira, diu, Joan, pots estar segur que aquesta senyora ni ha vist el partit, ni sap que han guanyat el Basilea, però li han dit que passava el Barça. I toca el Barça com si fos la Verge de Montserrat. Toca el Barça! Tu eres conscient en aquell moment que allò que estàveu vivint tindria la dimensió històrica que després va tenir? Cuando llegamos a la plaza de San Jaume desde el aeropuerto, sí. Fue algo apoteósico. Nesquens era un tipus de jugador que s'havia guanyat el cor del barcelonisme. Era un jugador d'entrega, era un jugador de treball, era un jugador sacrificat i era un jugador que es va fer estimar. Abans de Basilea, Núñez li diu a Johan Nesquens, un home estimadíssim, que no continuarà l'equip, que se li acaba el contracte i que el fa fora perquè vol portar Allan Simonsen per la temporada vinent. Recordes què va passar en el moment en què Núñez es va dirigir a la gent? No. Si me lo recuerdas... Sí, les cridassen, sí. Barcelonista! Ensenya! Aconseguirem tot el que volem. Hem anat a Basilea i el soci ha guanyat aquesta copa. Barcelonista, visca Catalunya, visca Barcelona, visca el Barça! I no el deixen parlar. Crec recordar que fa un discurs que no el deixen parlar a la plaça Sant Jaume, on li comencen a cridar Nesquens sí, Núñez no. I no pensava mai que podia tindre una oposició dins de casa seva. Es va trobar allí, al balcó, que la gent va explotar a favor del Nesquens. I això va produir un xoc molt fort dintre de la mentalitat d'un president que pensava que ho havia fet tot bé. Això el va afectar molt. No li va caure bé. Es va sentir com una mica ofès. Jo crec que és interessant saber com Núñez va ser capaç de fer front a això, perquè ell se sabia un president no estimat. I ell, però... Què més voleu? Acabeu de guanyar una recopa, no?
em deia, per què no m'estimeu? Ell volia ser estimat. M'explico? Creus que allò va ser un acte organitzat? No, no ho crec, no. Ho sé segur. Ho sé segur. No te puc portar cap paper firmat, però ho sé segur perquè conec els que estaven allà de qui eren fills. I tots eren fills, doncs, de gent convergent de tota la vida. En aquell moment era un home una mica suspecte per molta gent catalanista, no? Bé, en aquell moment el president Núñez rep un cop que no se l'esperava. Ell no s'ho espera i, en un moment donat, pensa en dimitir. I ell comença a tenir una actitud molt hostil amb el Real Madrid. M'aprofito ara que estic parlant per televisió de que el Barcelona ha demostrat que és superior al Real Madrid. Va sonar el telèfon i va ser quan es van dir que l'havien segrestat. Cuando vine Diego, fue como trabajar con Picasso. Por más que yo juegue muy, muy bien, esto es impagable. Com era l'entorn de Maradona? Horrible. Complicat. Jo estic molt content perquè... perquè jo... és molt important.